Bona nit. Esperonats pel procés i per les aspiracions independentistes a Catalunya, els grups d'ultradreta espanyola han pres un protagonisme al carrer que fa temps que no tenien. Sovint, les seves aparicions públiques han anat acompanyades d'accions violentes i de molta impunitat. Però qui són? Què defensen? I, sobretot, estan creixent? Si ens fixem en els resultats electorals d'aquestes formacions, continuen sent residuals. Ells, però, es barregen entre les manifestacions unionistes i sovint les han acabat liderant. Molts d'aquests grups continuen ancorats en la nostàlgia del franquisme, però últimament n'han aparegut de nous amb una estètica i simbologia que amaguen la seva veritable ideologia. Quin és el seu discurs? Com el manipulen per aconseguir els seus objectius i alhora passar més desapercebuts? De tot plegat, us en donem algunes claus en aquest reportatge. Quinzena d'activistes que van irrompre a la delegació del govern de la Generalitat a Madrid pertanyien a la plataforma l'Espanya en Marxa, una coalició darrere la qual hi ha formacions d'ultradreta com la Falange, Alianza Nacional o Democracia Nacional. Creo que lo que se hizo en Blanquerna no es nada más ni nada menos que lo que debe hacer un español bien nacido como mínimo por la defensa de su patria. No consigo ser un acto ni heroico ni nada por el estilo. Las formas o no formas, eso queda a criterio de cada uno. Las imágenes están ahí, no hay nada que esconder y todo el mundo lo pudo ver. Por eso creemos que no cometimos delito alguno, que en todo caso el delito se estaba cometiendo allí dentro. Se estaba cometiendo en la supuesta embajada de Cataluña en Madrid. Ya que el Estado no lo prohibía y lo ilegalizaba, como ya parece que sí que ha hecho años vista, hicimos lo que creíamos que nos correspondía. Después del acto cometido, lo que ha venido después ha sido muy heavy. Han estado pidiendo cárcel para muchos compañeros, para 14 patriotas y bastantes años de cárcel. Y hasta el último momento iban para adentro. Entonces, si hubiésemos pensado un poquito qué pasó en Blanquerna y tal, hubiésemos parado los pies, hubiésemos estado quietos y hubiésemos tal vez cambiado la estrategia, haber hecho las cosas de otra manera. Pero bueno, es que no queremos ver más allá, simplemente queremos hacer lo que en el momento pide la circunstancia. Des del 2013 sí que hi ha hagut un increment de l'activisme d'extrema dreta com a reacció al procés sobiranista. Va haver un punt d'inflexió que va ser l'any 2013, l'atac a la llibreria Blanquerna l'11 de setembre de 2013, protagonitzat per activistes de la ultradreta, i això va ser l'inici d'una sèrie d'un increment de convocatòries, accions, mobilitzacions a favor de la unitat d'Espanya. Podríem dir que l'extrema dreta té uns posicionaments que sobrepassen la dreta tradicional conservadora i, a més, poden posar en pràctica el seu discurs mitjançant la pràctica violenta, també. Arriba Espanya! Viva la Unidad Nacional! L'Audiència Provincial va condemnar els atacants a la llibreria Blanquerna a penes d'entre 6 i 8 mesos de presó. A instàncies de la Generalitat, el Tribunal Suprem va acceptar l'agreujant d'odi ideològic i va incrementar les penes a condemnes d'entre 2 i 4 anys.
tenemos 10 días hábiles para elegir un centro penitenciario y cumplir los 4 años de condena que este sistema corrupto, partidocrático y enemigo de la historia de España nos ha condenado. ¡Arriba España! ¡Arriba! ¡Arriba España! ¡Arriba! ¡Catalunya és Espanya! No s'enganya Catalunya és Espanya! De moment, però, els atacants a la delegació del govern de la Generalitat continuen en llibertat. El Tribunal Constitucional va admetre a tràmit un recurs d'empara dels acusats. Mentre no es resolgui, cap d'ells entrarà a presó. La consulta sobre la independència de Catalunya del 2009 a Arenys de Munt provoca el que molts consideren la primera reacció de l'ultradreta contra les aspiracions independentistes. ¡España indivisible! ¡Arriba España! Volverán banderas victoriosas al paso alegre de la paz. El mateix dia que se celebrava la consulta, una cinquantena de membres de la Falange Espanyola de les Joncs es manifesten a la població, tot i l'oposició de l'Ajuntament i de la Conselleria d'Interior. España una grande, España libre, arriba España. L'ultranacionalisme espanyol va sorgir a Catalunya després de la pèrdua de Cuba. Per fer una simplificació entenedora, doncs hi ha el temor de que Catalunya, amb l'emergència del regionalisme, es converteixi en una segona Cuba, no? Un separatisme que rebroti allò a la metròpoli. A partir d'aquí doncs, trobem manifestacions d'ultranacionalisme. I per tant, clar, si hi ha si es rearma i finalment fins i tot es fa una proclamació d'una república catalana, el mínim que es pot esperar és que hi hagi una resposta nacional del nacionalisme espanyol. ¡Visca Catalunya! ¡Española! ¡Visca Catalunya! ¡Española! ¡Si soy españoles, cabrones! El que està en joc ara és la indivisibilitat territorial de l'Estat, que és un dels seus pilars bàsics de l'extrema dreta, no d'ara, des de la seva concreció als anys 70. Ells s'autonomenen, no?, els garants defensors de la unitat d'Espanya. Per tant, és evident que serien els primers en sortir al carrer. La gran sorpresa és que han estat acompanyats per milers de persones que no tenen res a veure amb l'extrema dreta. ¡La mierda, hijos de puta! ¡Los fusilaban como conejos, cabrones! ¡Toda, hijo de puta! Mira, tú, hijo de puta! Participen en moltes més accions, té més activitat. I això fa pensar que siguin més. No són els mateixos de sempre, el que fan doncs, és més acció política a peu de carrer i per tant obtenen doncs, major visibilitat o transcendència pública. A Catalunya, l'interès pel fenomen de l'extrema dreta ha crescut en paral·lel al ressò que han tingut els ultres als mitjans de comunicació. Fa mesos que l'historiador Carles Vinyes i el fotoperiodista Jordi Borràs donen conferències sobre el tema per tot el país. El PP, tenint en compte que té moltes reminiscències franquistes, amb antics ministres franquistes doncs, que són fundadors, etc., no acabo de veure massa clara la diferenciació amb que no es pugui considerar un partit pròpiament d'extrema dreta. A veure, fàcil. El DIEC diu que ultradreta o extrema dreta és aquell que no exclou utilitzar la violència per aconseguir els seus fins. Jo crec que el PP això no ho fa. Pot tenir tics xenòfobs, evidentment, la campanya Albiol, per exemple, que comentaves a Badalona, segur. Però crec que hem de començar a marcar diferències, perquè com deia el senyor Jordi, no? Quan arribi el feixista o el neofeixista o el neonazi, a veritat, no el sabrà identificar, perquè ho seran tots. No me queda clar la relació, fins a quin punt els tres partits anomenats constitucionalistes se senten a gust o veuen amb bona cara la relació o la força que tenen ara l'extrema dreta. No sé si podeu explicar una miqueta més. Fins a quin punt estan a gust o més bé és una cosa que els fa nosa? Jo crec que és una cosa pública i notòriament que és coneguda que els hi molesta. Els hi molesta perquè sempre hi ha un cabron fer-los la foto. M'explico. Ara ja des de fa uns anys no, però ja és a dir, el que els molesta és la foto.
Per tant, jo crec que sí, que els molesta, però no actuen en conseqüència. Si realment els molestés, aviam, extrema dreta n'hi ha a tots els països del món. Totes les nacions tenen la seva extrema dreta. Nosaltres també, a Catalunya, tenim extrema dreta espanyolista i extrema dreta catalanista. Tota és extrema dreta catalana, per cert. Però quan hi ha hagut intents de l'extrema dreta independentista d'infiltrar-se o de tenir presència en manifestacions independentistes, un dels últims casos va ser la celebració de la República el 27 d'octubre. Es va expulsar un grup d'una organització independentista d'extrema dreta residual i minoritària, que són una dotzena de persones, com és el MIC, Moviment Identitari Català, i se'ls va treure a la plaça. I això no ho he vist mai a una manifestació espanyolista. No hi ha. És a dir, el problema és no voler crear un cordó sanitari entre demòcrates i antidemòcrates. Jordi Borràs fotografia i documenta des de fa anys les formacions d'ultradreta i els seus militants, tant a Catalunya com a Espanya. Això li ha portat problemes. El 2015, el que era vicepresident del Partit Democracia Nacional, Pedro Chaparro, suggeria que li donessin un calbot. Hemos visto por ahí a esta rata, Jordi Borràs. Os pido a todos que miréis a vuestro lado y si está, le deis un capón, no muy violento, no vaya a ser que os vayan a detener, pero darles una buena hostia y que se vaya. Cometió un desliz bastante gordo, ¿vale? Y fue decir que, bueno, que al señor Jordi Borràs, si estaba al lado, pues, bueno, que le hicieron un pequeño capón, no muy fuerte, para no ser denunciados, pero bueno, que le hicieron un capón. Bueno, no sabía yo que decir que le hicieron un capón a una persona podía constituir tantos años de cárcel. La Fiscalia de Delictes de l'Odi va condemnar Chaparro a 1 any de presó i 1.800 euros de multa per un delicte contra l'exercici de les llibertats fonamentals. El conflicte de Borràs amb l'ultradreta es remunta al 2013. Fue el creador de un hashtag, digo que fue el creador él porque así lo reconoció hace poco en un juicio, y ese hashtag es Alerta Ultra. Es decir, cuando él ve que hay un grupito de ultras, o él o alguno de los suyos ve un grupito de ultras, enseguida él lo notifica por WhatsApp o por Twitter para que vayan a atacar. Y así pasó en 2013, que él puso un hashtag de Alerta Ultra en Sants, y fue un grupo de manifestantes, de simpatizantes de Democracia Nacional que venían de una manifestación y fueron agredidos brutalmente. Incluso una chica fue apuñalada en la mano. Y esto fue por un tuit de Jordi Borràs. Jo faig un tuit dient molt de compte, hi ha un grup de neonazis a la carretera Sants, i al cap d'unes hores hi ha una baralla amb un grup d'antifeixistes amb el resultat de diversos militants neonazis ferits. Des dels comptes oficials d'Aliança Nacional o Democràcia Nacional, a mi se m'acusa de ser l'incitador d'aquella baralla. A partir de llavors, a mi em marquen fins al punt de distribuir la meva foto per fòrums, pàgines de Facebook, xarxes socials. Fins i tot algú distribueix dades personals meves. La intenció era anar-me a fer mal, així ho deien. I recordo frases de anem-lo a buscar a casa i el cremem viu. O sigui, una cosa absolutament fora de mida. Amenaces de mort, jo em vaig recollir en aquells dies més d'una trentena. Unes amenaces que jo vaig anunciar i que van ser arxivades. Des de llavors, m'és molt difícil cobrir actes de l'extrema dreta. Per què? Doncs perquè se m'identifica de seguida i jo soc fotògraf. La meva feina és passar desapercebut, és ser transparent. Les mobilitzacions on Jordi Borràs continua fent fotos són les dels col·lectius independentistes, com els CDRs, un ambient on es mou amb comoditat. Aquí molts manifestants el coneixen per la seva denúncia sistemàtica de l'extrema dreta. És fer periodisme, estàs explicant què hi ha, que aquesta gent impunament s'està manifestant perquè a l'estat espanyol no hi ha una legislació que ho persegueixi. És a dir, tu pots fer apologia al franquisme sense cap mena de problema perquè o bé no és il·legal o bé la interpretació del Codi Penal no ho contempla com a il·legal.
és entendre el periodisme com una eina de transformació social. I amb això jo és el que vaig aprendre i és el que intento aplicar. El periodisme pot servir també per canviar el món, no només per explicar coses. I això és, per mi és bàsic. A l'arxiu del periodista Xavier Vinader, que havia estat un expert en l'extrema dreta, Borràs continua la feina de denúncia. És on ha resseguit els vincles de la ultradreta actual amb la dels anys 70. Y gritamos alto, claro y sin complejos, José Antonio Primo Rivera. José Antonio Primo Rivera. José Antonio Primo Rivera. ¡Arriba España! ¡Arriba! Si algú reivindica la història, aquesta és Falange. El feixisme, afirmen, és previ a la dictadura. Tot i els gestos i la simbologia, insisteixen a desvincular-se del franquisme i de la ultradreta. Para descalificarnos, casi sin darnos tiempo a explicarnos, ya nos situaban a la derecha de entonces. No se llama extrema-derecha, era el fascismo de la época. Olvidando que el fascismo tuvo su momento en Italia, pero en España, el nacionalsindicalismo, nosotros defendemos, no es que no tenga poco que ver ni mucho, es totalmente distinto. Como tampoco tiene poco o mucho que ver con el nacionalsocialismo, ni por supuesto con el marxismo. Fundamentalmente esas presiones para intentar desprestigiarnos y para intentar que no se recoja nuestra doctrina. No podemos ser de la extrema derecha cuando yo y la Falange jamás ha reconocido derechas, ni de izquierdas. Generalment l'extrema dreta no s'autopercebeix com a extrema dreta. Aleshores, doncs, al revés, es consideren que no són ni de dretes ni d'esquerres, es consideren que són antisistema, antiglobalització, defensors de la identitat. Això és el seu discurs. Ara, des d'un punt de vista analític i polític, dius, home, aquest col·lectiu es situa a l'extrema dreta. Clar, perquè és una etiqueta molt estigmatitzada i és una etiqueta que és una llosa. Llavors molta gent es presenta com a, no, som patriotes, no? Som nacionalistes, som bons espanyols, no? Aquesta és l'etiqueta que transcendeix mediàticament amb la qual pretenen, doncs, llimar totes aquestes recels que pot tenir la ciutadania amb el passat, sobretot per no lligar-se, que no els lliguin amb el franquisme, amb pràctiques que la gent no vol que tornin. Nosotros creemos que la gran obra de España en el mundo pues, fue el extender la tradición española, gran base católica, cultural en su momento, al resto del mundo. Por eso no somos nacionalistas, somos patriotas. De este sistema no nos gusta absolutamente nada. No nos gusta ni el Parlamento que está acá en San Jerónimo, ni el Senado que está aquí muy cerquita de nosotros, ni estos sindicatos vendidos el chapero del sistema, ni por supuesto el régimen, estas autonomías que lejos de acercar a los ciudadanos a la administración, lo que ha hecho ha sido enfrentar a unas regiones contra otras. Fa anys que cada 12 d'octubre a Montjuïc es reuneixen els grups d'ultradreta per celebrar el Dia de la Hispanitat i reivindicar la unitat d'Espanya. És també el dia dels discursos polítics que situen aquestes formacions més enllà de la dreta tradicional. Ya conocemos cuál es el camino. El camino a lo mejor es la violencia. Y al domicilio de ese presidente del Parlamento catalán. Y después de haberle detenido, debía de haberle obligado a que se comiera hoja por hoja esa declaración de independencia. Para que con un poco de suerte se hubiera oficiado. A Montjuïc fa uns anys que el grup més nombrós és Democràcia Nacional. És dels pocs amb delegació a Catalunya. Van néixer el 1995 amb la intenció de renovar el discurs de l'extrema dreta, tot i que no aconsegueixen trencar amb el passat. No es una locura, no es una locura. Yo conozco mucha gente que es izquierdista, que es incluso radical de izquierdas y que, bueno, gente muy cercana a mí y que te lo dice, que hostia, con Francisco Franco al menos se vivía tranquilo. Si tú trabajabas y eras honesto, no tenías ningún problema. Nosotros no somos extrema derecha y es muy fácil la explicación que te voy a dar y creo que lo entenderás. Para nosotros no somos la derecha del PP, no somos la derecha de los centristas, como puede ser Ciudadanos o tal. Nosotros no somos esta derecha, por lo tanto, no nos identificamos como extrema derecha de esta gente, ni mucho menos. Somos, como digo, identitarios, somos patriotas, somos unionistas. Gente que busca la unidad nacional, simplemente.
Ahora que me tienes que poner derecha, izquierda, siempre va a ser a la derecha, siempre. Hay que seguir la perspectiva histórica de lo que sucede después de la transición. Hay una descomposición de la extrema derecha y de la ultraderecha de corte franquista, pero los más duros, los que continúan, son los que están vinculados a posiciones neonazis. Y estos en los 90 se reconstruyen, y se reconstruyen con la bandera del racismo, de la xenofobia, pero no del racismo hitleriano, sino de un nuevo racismo identitario, donde se ve al otro de manera absolutamente negativa y distinta. Nunca lo van a aceptar, ellos se van a llamar identitarios, se van a llamar patriotas, se van a llamar cualquier elemento que dificulte y oculte su verdadera realidad. Pero los núcleos de vanguardia más duros, más relevantes, más militantes, son realmente neonazis. Os llamarán radicales, os llamarán racistas, que no os importe lo que os llamen. Ya está bien, no se nos va a detener con palabras. Va a hacer falta mucho más que palabras para detenernos a los patriotas. Manuel Canduela, president estatal de Democràcia Nacional, fins al 2003 era la veu del grup skinhead División 250. Y eso es lo que tienen miedo. Negro vuelve a la selva, ropa blanca, no es tu tierra. Los jóvenes blancos, orgullosos de skins, tarde o temprano escaparemos de aquí. Sí, ay, sí, No es ser nazi, racista o como lo quieren pintar muchas veces, ser extremista. No, vamos a ver, es seguir con mi identidad, seguir llamándome de apellido Bruguera y no en 4 días Mustafa, porque mi hijo se haya tal y haya perdido las raíces o las costumbres o las tradiciones nacionales. Raúl, amigo, España está contigo. Raúl. Al febrer, Democràcia Nacional i la plataforma Por España Me Atrevo es van manifestar a Balsareny. El motiu, solidaritzar-se amb Raúl Macià, un veí del poble protagonista de diverses accions contra el sobiranisme. Al gener del 2017, a Sallent, Macià va tombar el rètol de municipi per la independència. A l'estiu, a Balsareny va pujar dalt del balcó de l'Ajuntament per penjar la bandera espanyola que s'havia retirat feia uns mesos. La vigília de l'11 de setembre, l'Ajuntament advertia als Mossos perquè temien que Macià pogués rebentar la marxa de les torxes per la independència. ¡Sabemos que la bandera nacional no está puesta en el ayuntamiento! ¿Por qué no está Macià, condemnat per tràfic de drogues, gaudia de règim obert. A la marxa de les torxes, els Mossos el denuncien per tinença il·lícita d'armes i per això torna a la presó. La denúncia posteriorment va ser arxivada, però per aquest motiu amics i familiars la van qualificar de persecució política. A la convocatòria de Por España Me Atrevo s'hi apleguen unes 200 persones. Ha estat en el marc del procés quan grups com Democràcia Nacional han agafat protagonisme. Democràcia Nacional, que fa 2 anys era totalment marginal a Catalunya, que els que es manifestaven el 12 d'octubre de Montjuïc venien o de València o de Madrid amb autocar, han agafat una força que aquí mai l'havien tingut. Han sigut una mica els que han iniciat, els que van fer la primera manifestació que va ser determinant, una setmana abans de l'1 d'octubre, davant de la seu de l'Assemblea Nacional Catalana al carrer Marina, i se'n posen man al quartel de la Guàrdia Civil, i en allà hi havia gent de plataforma, de sometemps, de societat civil, dels legionarios, i ells van agafar, ho van liderar, i des de llavors ho han estat liderant. Nuestra política, que es de pie de calle, es una política de primera línea y que cuando vemos algo, pues ahí estamos. ¡Viva España! Si la gente está saliendo a la calle desde octubre es porque nosotros la saquemos antes de octubre. La gente la saquemos a la ANC, la saquemos a Esquerra, a la Comandancia de la Guardia Civil, a pagar el escrache. Y yo ojalá hubiesen 4 Carles Puigdemont más que nos ayudasen a reventar ya del todo Cataluña y a crear una Cataluña española una vez. Aquest noi, pel simple fet de cridar independència, és colpejat de forma reiterada per alguns manifestants.
L'atac passarà a engrossir les llistes oficials d'agressions que s'han disparat durant el procés. Des del 2017 fins ara, vinculat a agressions o fets il·lícits vinculats amb el que podríem denominar procés sobiranista, en trobem de dos tipus. Fets il·lícits protagonitzats pels defensors de la unitat d'Espanya i fets il·lícits protagonitzats per la gent partidària de la independència de Catalunya. I més o menys estan a la part. Dels primers en tindríem 33 i dels segons 32. La diferència la trobem, sí, quan entrem a fons a veure quin il·lícit estan produint. Els defensors de la unitat d'Espanya estaríem parlant de 10 fets il·lícits per lesions, per agressions i lesions, i el segon grup hauria protagonitzat només una lesió. Una investigació periodística de Jordi Borràs del febrer del 2018 situa la xifra d'incidents motivats a favor de la unitat d'Espanya en 140. Com aquests que van passar davant de Catalunya Ràdio a finals d'octubre. Hi ha moltes agressions que poden circular per internet o per xarxes socials que han passat, però que la policia no en té coneixement oficial perquè no han estat denunciades i, per tant, no pot contrastar la veracitat o no d'aquesta informació. Què ha passat aquí? Que hi ha hagut un discurs de legitimació de la violència per part de l'Estat molt fort. La por ellos és en part el que ha esperonat tota aquesta gent a sortir al carrer i si havien de trencar la cara a algú, a trencar-li, sense cap mena de problema, perquè si l'Estat ho fa, jo per què no ho puc fer? Es tan importante la seguridad hacia los nuestros que controlar a los nuestros. ¿Por qué? Porque, bueno, en el momento que ahora no estamos ya 30 personas y estamos reuniendo una masa considerable de gente, yo no los conozco a todos. Yo no puedo poner la mano en el fuego por todos, ni se comportan ni todos, ni si alguno tiene pruebas mentales, psiquiátricos o es un delincuente. Por lo tanto, hay que estar siempre al tanto quién se suma a las manifestaciones. I el que hi ha és això. La gent que va moure el Cotarro a Terrassa, la gent que es manifesta a Manresa, la gent que mou el Cotarro a Hospitalet, pues són gent d'origen humil. I la gent d'origen humil acostuma a ser gent de bajo nivell d'estudios i clar, a vegades et trobes en coses pues, que, home, que d'entrada et sobten una mica, però és el que hi ha. El que passa és que, bueno, necessiten una certa orientació, i acostuma a ser gent que quan troben algú que els mereix confiança i que els mereix respecte, pues, que llavors acostumen a disciplinar-se. Clar, si els deixes a suaire, pues sí, ho veuràs malament, no? Però és el que hi ha, no? Josep Alsina és professor d'institut jubilat. Des de fa uns anys participa com a orador a les manifestacions convocades pels col·lectius contraris a la independència. Ho fa com a representant de l'associació Somatemps, que porta per lema «Catalanitat és hispanitat», un dels eslògans de l'unionisme, però també de la ultradreta. Catalunya, catalanitat és hispanitat. Visca la Catalunya hispànica i visca la hispanitat! No és el que alguns volen dibuixar. Catalunya i Espanya són amigues. No, és que no és que siguin amigues, és que una està dentro de l'altra. Com està Navarra, com està València. Per què? Perquè són... De la unió d'aquestes entitats va aparèixer una nació històrica. Llavors, això no hi ha aquesta contraposició que alguns hi creuen veure, no? El professor de Sociologia de la Universitat Abat Oliba, Javier Barraikoa, és l'altre precursor de Somatemps. Carlista militant, Barraikoa s'encarrega del bloc, des d'on fustiga l'independentisme, però també l'unionisme constitucionalista. Això els ha merescut que els qualifiquin com a ideòlegs de l'extrema dreta. Nadie sabe lo que significa fascista, nadie sabe lo que significa ultraderechista, son conceptos que ya hoy se utilizan, vamos, si pidiéramos que lo definieran, es que nadie sabe es que seríamos incapaces de hacer una definición escrita. Entonces, que se nos clasifique, o sea, que se utilice una categorización negativa a Somatemps desde el unionismo, que es la misma que utiliza el separatismo, pues para nosotros és quasi un piropo. Si comencem a posar etiquetes, doncs jo no sé quan es diuen això què volen dir. Si defensar la unitat, que a més la unitat es pot dir de moltes maneres, aquesta és altra cosa, no? Però si defensar la unitat d'Espanya és d'extrema dreta, resulta que el PSOE també ho deu ser-ho, no? Parece ser. Somatemps va participar també en la fundació de Societat Civil Catalana, tot i que posteriorment en serien expulsats.
María de los Llanos de Luna, la delegada del govern del PP en aquella època, en el 2013, es veu que ella comenta o lamenta quan es reuneix amb els que han fundat Som a Temps, que alguns són ultres i altres no, de que és clar que els grups que donen suport a això són majoritàriament de la ultradreta i hauríeu de buscar una cosa més àmplia. I és llavors quan, més o menys un any més tard d'haver-se creat Som a Temps, es crea una cosa que és Societat Civil Catalana i fan una cosa més àmplia, però inicialment, si tu mires els estatuts, la Constitució, la gent que ha creat Som a Temps són els que creen Societat Civil. Literalmente a nuestro presidente le dijeron, Som a Temps, sois un problema, ¿no? Somos un problema para el unionismo, ¿no? ¿Y por qué? Porque nosotros rompemos la dialéctica unionismo-separatismo, que le va fantástico al unionismo. ¿Por qué? Porque perderá aquí votos en Cataluña, pero en España pues ganará y muchos, ¿no? Perquè si tu em dius, és que la Constitució està molt bé, però molt abans de la Constitució existia una nació històrica, existia un imperi hispànic, existia ja tot una història. I això ho neguen o...? No, ells no ho neguen ni ho afirmen, simplement diuen que això no està ben vist, y esto suena facha, y que esto de hablar de los reyes católicos, pues recuerda Franco, los católicos fueron mucho antes, no? No és por nada, no? Llavors, clar, quan la gent es mou per aquests paràmetres de màrqueting, és impossible tenir un diàleg amb ells. En aquests moments hi ha una mobilització del nacionalisme espanyol, com hi ha la del nacionalisme radical català, i aleshores això és una mobilització ideològicament transversal. Hi trobarem Ciutadans, hi trobarem el Partit Popular, hi trobarem fins i tot sectors d'esquerra. Per tant, ara que aleshores aquí hi ha grupuscles, petites concentracions radicals, val, però és a dir, identificar aquesta mobilització nacionalista, que es reclama constitucionalista, amalgamar-la amb aquests sectors radicals i minoritaris i amb banderes preconstitucionals, jo crec que és un error. Entre els grups que s'han afegit a la cua de les manifestacions contràries a la independència, l'últim a aparèixer ha estat Hogar Social. Igual que altres grups radicals, van venir expressament des de Madrid. Un cop per setmana a Madrid, Melissa Ruiz i els activistes d'Hogar Social situen una taula per recollir menjar a la sortida d'algun supermercat. L'aparença és com qualsevol ONG. Els fulletons que reparteixen hi diu que recullen ajuda per a famílies espanyoles. No expliquen que discriminen els inmigrants. Hola, estamos recogiendo alimentos para españoles necesitados, por si podéis colaborar. Gracias. Muchas gracias. Primero hay que ayudar a la gente que lo está pasando mal aquí, que es mucha. De hecho, nosotros ayudamos solo con alimentos a 350 familias. Eso es porque algo falla. Primero nos ayudamos a nosotros, entre nosotros mismos, y una vez que estemos bien, ya podemos pensar en ayudar a los demás. Claro, es que hay un nosotros y un ellos en la medida en la que hay una identidad. Eso no quiere decir que nosotros seamos mejores que ellos, cuidado, ni que ellos sean mejores que nosotros. Creo que existe una diferencia, negarlo es estúpido, pero que eso no nos da una prioridad a la hora, un valor por encima de... Simplemente es verdad que nosotros somos España y ellos son el triste fenómeno de la inmigración. Y por tanto, hay que ayudarnos entre nosotros, sí. Nascuts el 2014, Hogar Social són l'avantguarda entre els col·lectius d'extrema dreta. Els moviments polítics en què s'emmirallen són els feixistes italians de Casa Pound. Igual que ells, Hogar Social ocupa edificis públics. També és un grup que creix. Pues aquí, por ejemplo, tenemos carteles, tanto, por ejemplo, de Casa Pound, de manifestaciones o de acciones que han hecho, como nuestras de algunas campañas. Por ejemplo, este es de cuando hicimos una acción contra Starbucks porque anunció que iba a contratar a 10.000 personas de origen musulmán por la crisis de refugiados, mientras en España tenemos una de las tasas de paro juvenil más importantes de Europa. Luego hicimos, por ejemplo, también una campaña, que tenemos aquí los carteles, uno de los primeros grandes atentados yihadistas en Europa, que fue el de Bataclan, precisamente denunciando que uno de ellos, como es el caso de los terroristas que tenemos en este cartel, que entró como refugiado en la isla de Lesbos, ¿no? y después pues cometió esta atrocidad. Y esta es la sala de conferencias. Generalmente hacemos una conferencia, un debate cada 15 días y precisamente lo que tratamos es debatir temas que son de actualidad, ¿no? Pues un conflicto bélico que está sucediendo actualmente.
La darrera ocupació d'Hogar Social és l'antiga seu del Banc Madrid, al passeig de la Castellana. Part de l'edifici també es destina a allotjar persones sense recursos. Bueno, y aquí tenemos uno de los saloncillos que hay, que se utilizan de forma común, sobre todo pues, antes de acostarse, ¿no? Porque todo esto son habitaciones y bueno, aquí tienen televisión, tienen un microondas y sobre todo antes de acostarse pues, bueno, pues están aquí charlando y un poco pues, relajándose. Hay ahora mismo 19 personas viviendo, pero lo que son núcleos familiares son 4, 3 matrimonios y un matrimonio con los niños. Però persones 19. Toñi Arrébola va arribar al setembre a Hogar Social perquè la feien fora del pis que rellogava. A Madrid va demanar ajuda als serveis socials, però com que estava empadronada a Granada, l'adreçaven cap a Andalusia. A una española le llega una ayuda y luego viene un negro, un ecuatoriano y cualquier cosa, tiene tu trabajo, sus pagas, sus... Yo no lo entiendo. No, tiene que ser como antiguamente. Has terminado tu contrato, fuera a tu país. Que ya bastante española vemos ya en España, para que encima de todo se nos llene de porquería. Y yo no era racista, pero hay momentos que ya es que dices tú, pero bueno, ¿esto qué es? ¿Que tienen más ayuda los de fuera que nosotros? Pues no lo veo justo. No lo veo justo. ¿Qué número tengo yo? 113. El 113 tengo. Cada diumenge al matí és el moment de repartir el menjar entre els espanyols que ha seleccionat Hogar Social. Atenen de mitjana una 50 de famílies. Don Manuel, ¿qué quieres de carne? ¿Longaniza, carne picada o morcilla? Morcilla. En el caso de Hogar Social, ellos intentan mimetizar campañas de Casa Pound o campañas de, por ejemplo, la ultraderecha griega, que es neonazi, como ellos. Y aquí se encuentran con un fracaso. Sí obtienen propaganda, porque salen mediáticamente en televisión y obtienen propaganda. Pero aquí hemos tenido instrumentos importantes para resolver problemas reales, sea Cruz Roja, sea Cáritas o sea el Banco de Alimentos. Y todo eso está absolutamente organizado, con lo cual la gente ha tenido acceso a los alimentos, no han necesitado recurrir a los grupos xenòfobos. Els treballadors és un dels col·lectius als que apel·len formacions com Hogar Social per eixamplar la base. Per això es manifesten a Madrid al costat dels jubilats de tota Espanya. Hogar Social actualment es troba en plena expansió i ja té delegacions a Granada, Saragossa i Toledo. Todavía necesitamos el seguir expandiéndonos, seguir creciendo, seguir generando debates y si el día de mañana la sociedad española nos reclama para que les representemos, nosotros daremos ese paso. Esta chusma ni son ni nunca serán catalanes. Y lo que tienen que hacer es volver por donde han venido. Todos ellos, uno detrás del otro. El primer que es va presentar a unes eleccions esprement sense complexos el discurs contra la immigració va ser Josep Anglada. Amb el lema Primer els de casa, el 2011 va assolir els millors resultats que mai ha obtingut una formació de dreta populista a Catalunya en unes eleccions municipals, amb 65.000 vots i 67 regidors. A nosaltres i a Josep Anglada el votaven i en continuen votant persones de diferents pensaments polítics, digue-li d'esquerra, digue-li de dreta, ens votava gent de Convergència, ens votava gent d'Esquerra Republicana, ens votava gent del PTC, ens votava gent del Partit Popular, etc. Jo crec que aquest va ser el gran èxit de la plataforma, no? El 2014, Plataforma per Catalunya expulsa Anglada de la direcció. Sense ell, la formació s'enfonsa a les municipals. Sota la marca Plataforma Bigatana, Anglada, que el 2011 a Vic havia estat la segona força més votada, actualment només conserva la seva plaça com a regidor. El seu discurs continua despertant l'animadversió dels grups d'esquerres. Nosaltres som representants de partits polítics democràtics. Ell representa el feixisme, el racisme. I totes, senyora alcaldessa, un dia podem ser víctimes, com moltes ja hi som. Senyor Anglada? Bé, gràcies. No entraré a fer cap valoració, absolutament cap valoració
d'aquest grup municipal. Anglada continua amb la intenció de tornar-se a presentar a unes eleccions més enllà de l'àmbit municipal, emmirallant-se en el que passa a Europa. França un 21%, Àustria un 26%, podríem parlar de Suècia, podríem parlar d'Hongria, etc. O sigui, aquests moviments a tota Europa estan pujant i estan triomfant. Llavors jo entenc que a Espanya no som diferents que el resto d'Europa, no? Llavors, un partit identitari com el que jo puc representar, jo crec que té futur, però un molt bon futur, bastant immediat. El nínxol de votants és evident, perquè va treure els resultats que ha tingut, diversos desenes de regidors a Catalunya, fins i tot va estar a punt d'entrar al Parlament, en les eleccions, no? Cal veure per això si tot aquest nínxol de votants respon al perfil de votant que tenim al cap d'extrema dreta, que jo crec que no. És gent que puntualment pot fer un vot protesta a partits que es presenten antièlit, antisistema i anticorrupció. I no seria un model nou, seria el model de Gil, Ruiz Mateos, Mario Conde, etc. Aleshores, ens ha de preocupar això. El que ens hauria de preocupar és l'escenari general. És a dir, quan els partits tradicionals deixen de funcionar, quan la política institucional no sap donar respostes als ciutadans, doncs apareixen nous actors. El llamamiento ahora mismo es al Estado, a las instituciones en general, a todas, desde el gobierno, a los poderes judiciales, a los ayuntamientos, todo el mundo, que tengan la memoria siempre en la cabeza y que obren en consecuencia. Y obrar en consecuencia respetando los derechos humanos, promoviendo la justicia, redistribuyendo económicamente para que la gente en su desesperación no esté en manos de manipuladores y, en definitiva, trabajando, sabiendo que hay diferencias, pero trabajando todo en un camino de entendimiento y de tolerancia, que es la clave. Ens hauríem de conscienciar tota la societat de que això no pot passar. Siguis espanyolista, siguis independentista. No pot ser. Ens hauríem de conjurar. Pensis el que pensis sobre el debat territorial, que l'extrema dreta no ha de tenir lloc en aquest país. La setmana que ve, l'alvocat és el fruit de moda per les seves 1000 virtuts. Però quina és la cara oculta del seu èxit? La desforestació, la sobreexplotació de l'aigua i els efectes dels pesticides són cada cop més preocupants. I a Mèxic, els diners que mou aquest mercat han atret els narcotraficants i s'hi ha declarat una guerra. Cuando no aparecía un muerto, aparecía un descuartizado, aparecía un colgado. Or verd,